Hola, bon dia, soc l'Albert. Us llegiré 2 poemes meus i uns quants, una espècie d'epigrames que envio per WhatsApp per dir bon dia. Primer, amb el cistell a la cintura. Amb el cistell a la cintura t'he vist generosa, sembrant gràcia al teu voltant, com notes musicals en paisatge erm. I hem alçat les mans per aplegar les llavors, caramels en cavalgada de reis, com nens assedegats de carícies. Ens has convidats a descalçar-nos, a sentir la humitat de la terra, a deixar-nos vinclar per l'oreig, a ser acaronats pel sol. I en aquests senzills actes hem recordat els nostres noms, ressò en el sincrotor del temps. Decidits, ens hem regirat les butxaques, corulles de maragdes i topacis, plenes d'allò que anhelàvem i crèiem perdut. I amb gest resolt, ens has fet sembradors, així com tu, sembradors de mirades amables, de paraules tendres, de silencis de respecte, de mans unides, de somriures còmplices. I t'he vist feliç, marxar dansant pels camps, com música que s'esvaeix. Darrere teu, allí on hi havia captaires, ara hi ha un aplec d'artesans. Segàvem de nit l'aucerda tendra del prat, envoltats de silenci i d'aromes. I, a compàs còmplice, vingueren els sons, ara de l'aigua, ara del vent. El cel estrellat, tot ell girant en cercle, esmirant els nostres ulls. Els cavalls tornaren inquiets del fons de la vall, com si haguessin vist el riu precipitar-se en el buit. Per uns instants es confongueren les crineres amb els teus cabells. I guaitaren la nit amb l'oïda, però només sentirem els cors en els pits. Plegats, recollirem la roba estesa i entraren per assecar-la vora el foc. Així com miri els altres, em veuré a mi mateix. En el riure compartit es dissolgueren totes les pors i vingué la confiança. En la pregària vaig adonar-me que havia oblidat de riure i una veu en renyà tendrament. El teu gest, la teva mirada, em recordaren la meva innocència i em vaig sentir bé. En el bany de mar he sentit el goig de l'abandonament i el goig de l'esforç per anar endavant. T'he deslliurat de tot judici i llavors m'has acceptat el ram de sotsenes. Vaig entrar al claustre per refugiar-me del vent i allí una música oblidada m'ha serenat. Escric amb la ploma i les línies de tinta es converteixen en fils que m'uneixen a altres ments. M'he fet lladre de la pau d'un estany calm, de la serenor d'un camí ombrejat i de la llum d'un prat d'altura.